Avui farem un popurri dedicat al Premi Nobel de Literatura d'aquest any. Nosaltres, sempre per portar la contrària, en lloc de posar la literatura, l'hem posat a història. Perquè la Svetlana Alexievich, perdoneu el meu rus, doncs es dedica a recollir testimonis de moments crucials de la història de Rússia en un sentit ampli. Havia sortit un fa temps, que era el de Txernòbil fa 10 anys, i pobreta va passar sense pena ni glòria. Aquí teniu les voces de Txernòbil, només en castellà, La guerra tiene rostro de mujer, aquests dos, a debate, i després, aquí, aquestes coses que es fa, que un és el fin de l'hombre soviético i l'altre, temps de segona mà, la fi de l'home roig, en català i en castellà. I per què l'hem triat? Doncs potser perquè l'hem donat el Premi Nobel, però sobretot perquè arrel d'agafar un dels llibres, qualsevol, a qualsevol pàgina de qualsevol dels llibres, a l'obrir-lo i començar a llegir sempre acabes trobant una història personal, que és el que fa ella. Ella recull les històries de la gent que ha viscut aquests esdeveniments importantíssims de Rússia i soviètics i els ha sabut escoltar i escriure sempre conservant el to personal. Llavors, clar, a cada pàgina hi ha una emoció guardada, conservada, allò com una confitura que s'ha fent espessa i llavors potser són llibres que, com et deia, no me'ls acabaré llegint tots seguits, tots sencers, cap d'ells. No, és que no, però cal llegir-los seguits. I per això, no cal, però en canvi sempre pots agafar qualsevol capítol, qualsevol experiència i t'arribarà, perquè això és el que té, és d'una sensibilitat a l'hora d'escoltar, suposo, i de personalitzar i de treure després l'escriptura. Avui un client, parlant no sé si d'ella o d'una altra cosa, m'ha recordat que, jo no ho sabia, que al Bertrand Russell també li van donar el Premi de Literatura. O sigui, el filòsof li dona el Premi Nobel de Literatura. I jo sabia que Churchill també li havia donat el Premi Nobel de Literatura. Per les memòries, sí. Però en aquest cas, trobo que justificat la, perquè és això, sap conservar la veu del que parla, notes el to, n'hi ha de més alegres, n'hi ha de més tristos, n'hi ha que s'emocionen, n'hi ha que s'enfaden, i t'arriba l'emoció aquesta, no? I per exemple, jo he flipat molt amb el de la Segona Guerra Mundial, les dones que van anar a lluitar al front amb els russos i que t'explica cada una les seves desgraciades aventures. Quasi totes són desgraciades aventures, però clar, són les que van sobreviure. Hem de confessar que aquests que diuen que no sé pas on anirem a parar, que quan llegin això trobaran fantàstic el que ens està passant ara. Sí. Perquè és les dones a la Segona Guerra Mundial, Txernòbil, que no cal explicar-ho, i la transició soviètica al capitalisme. Al final d'un món, al final d'un i al món, principi d'un altre món que neix del no-re. Clar. Recomanada.